Una vegada heu acabat la vostra feina i ja teniu la vostra pàgina web a punt, haureu d'incloure en el vostre document que m'heu de lliurar en format PDF, en el vostre document heu d'incloure un enllaç allà on jo me pugui descarregar tots els arxius HTML, CSS, imatges i el que sigui de la vostra pàgina web. Per tant, el que heu de fer primer és pujar tots els vostres arxius. Jo tinc aquí una carpeta web amb la meva pàgina web, val? Només tinc un arxiu HTML, vosaltres tindreu més arxius, d'acord? Què heu de fer? Heu d'iniciar sessió en el vostre compte de Gmail. Anau en el Drive. Val? I aquí heu de pujar l'arxiu. Jo vos recomano que aquesta carpeta la fiqueu dins un arxiu .zip. M'estim més que sigui zip. Llavors, pot ser, per exemple, web.zip. Perfecte. Ara ja tinc el meu web.zip aquí i vaig en el Drive i puc pujar aquí mateix, a la meva unitat. Aquí. Val? Una vegada el tinc aquí, on està? El web.zip. No el veig. Aquí. Una vegada teniu el web.zip, hem de donar permisos, comparteix, obtén l'enllaç, comparteix amb tothom que tingui l'enllaç pot veure aquest arxiu. Fet. I me copieu l'enllaç, copia enllaç, i ja quan heu fet el vostre document, el que sigui, que m'haureu d'escriure un report final que haureu de passar a PDF, m'heu de posar aquest enllaç. Val? I així jo ja, des d'aquest enllaç, me podré descarregar els vostres arxius. Gràcies.